El trobo a faltar. Més enllà de la nit que em cobreix, penetrant com l'abisme insondable, faig als déus un senyal que agraeix l'esperit que em farà inconquistable. Presoner dels camins de la sort, no he plorat i no m'he lamentat. Si el destí m'ha donat un cop fort, amb el cap ple de sang, m'he alçat. Però també hi ha un altre bon motiu. Em faries un favor enorme perquè seria la primera vegada. És broma? No, és una cosa que sempre dic per quedar bé. No, no és broma. Harry, ens hem conegut avui. I podria ser la primera alumna de primer que arriba al número. Per què? Per plantar cara al Golden Boy. Noies negres al poder. Sou herois. De moment hem pensat als guardians de Godolkin. Però ara que ho dic són massa síl·labes, ja ho veurem.